Per no allargar-me, nosaltres haguéssim pogut fer una intervenció, diguéssim, bastant similar al que comentava la Roser. És segut aquest, diguéssim, aquest projecte titànic i segurament monstruós per alguns dels que estem aquí ja fa molts anys que es planteja, i de fet fa molts anys que nosaltres ens posicionem d'una manera bastant frontal i diametralment oposada a precisament aquest tipus d'ordenament del territori. Entenem per això que són raonables, efectivament, com deia la Roser, les al·legacions o suggerències, com deia el tinent d'alcalde, que pretenen que es redimensioni o que almenys es faci una escala més humana, si és que encara es pot parlar d'escala humana, a la zona comercial. I malgrat l'objectiu explicitat és el de no generar una polaritat comercial, ens temem que malgrat tot és insuficient. Per tant, els aspectes millorables són per nosaltres molt millorables, fins a donar una volta de 180 graus. Encara estem parlant de molts metres quadrats de sostre, per tant, de comerç, sense encara els màxims determinats. Per tant, seria sí o sí un pol comercial. I amb tots aquests temors que segueixen sobre la taula, no? La viabilitat de la via verda i també fins a quin punt els residus que s'han alertat en diversos informes per part d'universitats i altres organitzacions dels abocadors de Can Planes i de l'abocador Helena, que, com saben, es va arribar a estipular que emetien uns 400 litres de gas metà periòdicament. Per tant, sí, els fan aptes efectivament per convertir-hi habitatge. Per tot això, nosaltres, com saben, apostem per models de desenvolupament oposats i per totes aquestes qüestions votarem en contra, malgrat entenem el sentit genèric de millorar el pla des de l'administració de Sant Cugat. Gràcies.